Voldria donar la benvinguda a tots els que heu actuat, a tots els que esteu presenciant aquest acte del Dia Internacional de la Traducció, amb dues paraules d'agraïment. Primer, doncs, naturalment, a la gent de l'Institut que ha preparat el que esteu veient, l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana i també el Consell Europeu de l'Associació de Traductors Literaires, que tindrem representants que ens diran alguna cosa. Jo només voldria fer dues consideracions que potser són absolutament sobreres pels traductors, però com ens passa sovint, i més si som científics, tenim una, i més encara professors universitaris, vivim constantment amb una paradoxa, perquè volem gaudir dels textos, del tipus que sigui, literaris, poètics, científics, originals, per no perdre absolutament res d'allò que l'autor, ja sigui doncs, un científic, ja sigui un poeta, va escriure, però en canvi funcionem com a torcimanys amb millor o pitjor èxit per fer gaudir altres persones que potser no tenen aquesta capacitat de llegir amb aquella llengua de la qual traduïm, i ens afanyem, no sempre aconseguim ser només traductores, sinó que a vegades som traditores, com molt sovint s'ha dit. No? Una referència també a per què l'Institut creu que ha de rebre, ja és la tercera vegada, ja s'ha dit, el tercer any, ha de rebre la celebració del Dia de la Traducció. Per un cantó hi ha molts traductors a l'Institut, però per un altre, una de les funcions bàsiques de l'Institut no és només estudiar i fer recerca, sinó difondre la ciència, i molt sovint aquesta difusió s'ha de fer a partir d'una traducció de termes que hem après o que, doncs, amb llengües diferents, per les raons que no cal ara esmentar, o bé que s'estan generant cada dia amb llengües també diferents, molt sovint. De manera que aquesta feina de posar a l'abast d'un públic general, de la ciutadania, l'última versió amb la nostra llengua d'allò que s'ha creat fa quatre dies amb les ciències més complexes i que estan més a l'avantguarda, és obligat. D'altra banda, l'Institut, no cal recordar que el diccionari de Pompeu Fabra i després els diccionaris de l'Institut, el de Pompeu Fabra va ser el primer fet amb una llengua moderna que associava els noms científics de plantes i animals a termes de la llengua vulgar. No? Amb les publicacions de l'Institut, i més encara en els vocabularis, en els glossaris i en els llibres destinats també a l'ensenyament superior, per exemple els de la sèrie Scriptorium, la tasca de traducció és només una part, la tasca de buscar el terme just que en molts casos mai s'havia fet servir en català és una feina molt arriscada i molt completa. I us recordo que ja tenim doncs, mitja dotzena de textos de manuals universitaris dintre d'aquesta línia i que esperem en el futur poder-ne seguir més. Res més, benvinguts. Dono la paraula a la senyora Bel Olid, que ens dirà algunes coses. Endavant. Gràcies. Doncs moltes gràcies per rebre'ns a l'Institut i a vosaltres per venir. Sovint es parla dels traductors com si fóssim un mal menor, com, mira, com que jo no sé japonès i m'agradaria molt llegir aquesta cosa o necessito aquest altre tractat per la meva feina, doncs quin remei, recorrerem als traductors. I en canvi des de Seattle, des de la ELC i des de moltes altres associacions de traductors, considerem que els traductors no només no som un mal menor, sinó que som un gran bé. No només acostem obres en altres llengües perquè els lectors de la nostra llengua les puguin gaudir, sinó que sobretot també ens forcem a pensar sobre temes, doncs, com deia abans, en què potser en la nostra cultura encara no s'hi havia pensat, i que precisament perquè algú vol llegir, algú li interessa, estem forçant la llengua, estem buscant estructures noves i estem desafiant el que en aquest moment a la nostra cultura s'està fent. Per tant, els traductors no són un mal menor, sinó que
estem a l'avantguarda, diguem-ne, de tot d'idees noves, i això ha estat així al llarg dels segles, i precisament el català ha estat una llengua que ha gaudit de traduccions molt primerenques de literatura i d'obres de ciències també, per tant tenim molta sort. I és emocionant especialment ser a l'Institut, perquè abans que hi havia la Núria Busquet i el Lluís Maria Tudó traduint en directe, una de les pestanyes que no pot faltar al navegador de qualsevol traductor és el diccionari de l'Institut, que ens ha facilitat la vida immensament, que es pugui consultar de manera digital, perquè quan traduíem encara amb els diccionaris en paper, doncs trigava molt més. Els vocabularis que ens ofereix el Termcat, les possibilitats de cerca que tenim, ens han facilitat moltíssim la vida, i tot i que la nostra feina no és buscar l'equivalent i prou, sinó que és buscar l'equivalent, la millor manera de dir-ho, la manera més natural, la manera que en català soni menys violenta i sigui més acurada, sí que a l'hora de fer aquestes equivalències de lèxic, sobretot, doncs ens ajuden molt. Avui és un dia de festa, llavors m'estalviaré les reivindicacions, però el que sí que m'agradaria és convidar-vos que a la pàgina web de l'AEL, que avui hem estrenat unes recomanacions que es van fer en un congrés de traductors d'arreu d'Europa, en què no només hi havia traductors, sinó que hi havia també editors, hi havia ensenyants, hi havia molta gent que té a veure amb el món de la traducció, per parlar de l'estat de la qüestió, que sembla que es deteriora ràpidament. Llavors, hi ha unes recomanacions que es van reunir en un fullet que fins ara es podien llegir, doncs, en anglès i en francès, i recentment en italià. Tenim aquí en Lluís Maria Tudó, que ha fet una part d'aquesta traducció, i jo mateixa he fet l'altra part, i ara les podrem llegir també en català. Us recomano que les llegiu, són articles de gent que sap de què està parlant i que parla, doncs, dels diferents aspectes de la traducció, què és el que és preocupant, i no només què és el que és preocupant, sinó què podem fer per canviar-ho i per millorar-ho. Però com que és un acte festiu, us envio cap a la pàgina web, ho llegiu tranquil·lament, us preocupeu, i avui disfrutarem. I disfrutarem de moltes maneres, després sentint en Màrius Serra i els seus comentaris, i també al final veient uns vídeos sobre traducció literària i sobre què significa la traducció literària per diferents persones, que formen part d'un concurs que ha engegat Seattle per segon any, demanant, doncs, això, no? Que es reflexionés sobre què vol dir traducció literària. Hem tingut molts participants i molt bons, i tan bons que hem hagut de donar el premi a dos dels participants. Per sort, uns dels participants són Caliban Teatro, que els tenim aquí aquesta nit, i m'agradaria que s'acostés l'Elda per fer-li un petit, si pots venir. I després, quan acabem amb fent la copa de cava, podrem sortir i podrem veure el seu vídeo i d'altres que s'han presentat. Elda? Gràcies. I un segundito que té, si quieres decir unas palabras. Ay, qué bonito. Qué bonito. Ay, no me lo puedo creer. Qué maravilla. Bueno, buenas noches y muchísimas gracias. En realidad, todo esto es improvisadísimo. No me creo que esté aquí porque lo decidí anoche. Anoche mismo dije, venga, me cojo el tren y me vengo para acá. Y la verdad es que lo del vídeo fue también totalmente improvisado. Nos enteramos como a mediados de julio. Y nada, en mes y medio hicimos en realidad presentamos dos vídeos a concurso. Presentamos uno que se llama La biblioteca vacía de Babel, que, como he comentado por ahí, era en realidad nuestra apuesta seria, y el que ha resultado ganador o coganador con el fabuloso noruego Translators Are a Waste of Space, pues en realidad fue uno que hicimos más como un juego que otra cosa. Nos parecía muy divertido, no teníamos claro ni siquiera si íbamos a montarlo ni a enviarlo, pero en todo caso lo hicimos, así que no nos podemos creer que al final haya resultado el ganador. Así que, como os digo, bueno, en todo caso ha sido divertidísimo, me pareció desde el principio una iniciativa increíble, nos lo hemos pasado fenomenal, y si hemos contribuido a que la gente se lo haya pasado bien, pues estupendo. Así que muchísimas gracias. Doncs res, continuem amb la celebració, i Màrius, sisplau. Bé.
Bé, molt bona tarda, molt bon vespre. Jo també portava una intervenció seriosa, però la descartaré i faré l'altra, com per gaudir-ne, diguem. I a mi m'han dit de parlar sobre la traducció literària. D'entrada, per mi, un traductor és un escriptor. I també un escriptor és un traductor. Jo, en la meva adolescència efervescent de jove que pretenia vestir una obra literària, em vaig fer unes targetes, una vegada, la primera vegada que jo em vaig fer targetes de visita, me les vaig fer de fons negre, amb tinta blanca al damunt, allò molt trencador com pertoca, i a l'hora de pensar com m'autodefiniria, hi vaig posar traductor de somnis. Han passat dècades i no deixo d'enrojolar-me una miqueta, encara recordo aquesta mena de somni que sempre implica llançar-se a crear del no-res, però tot i que ara ja han passat moltes dècades, com els deia, encara ara estaria bastant d'acord en definir-me com a traductor de somnis i en definir l'escriptura com a traducció. Recordo a l'època universitària, que vaig llegir After Babel, de l'Steiner, que era aspectes de llengua i de traducció, i allà ell definia que llegir era desxifrar i en canvi parlar ja era traduir. És una cosa sobre la qual podríem reflexionar molt i, com totes les generalitats, sempre podria ser discutible, però té molt a veure en traslladar, traduir, translate, en definitiva transliterar, sempre implica un moviment que va del pensament a la parla, de la parla a l'escriptura, i en definitiva sempre hi ha aquest procés absolutament creatiu. Després recordo que també un company de secció filològica, l'admirat traductor i escriptor per mi, Quim Mallafré, en un llibre que es deia Llengua de tribu, Llengua de polis, i que llegíem més des d'una perspectiva de teoria literària, posava unes bases per a una traducció literària descartant dues temptacions, dos elements, que jo recordo que en aquella època traduïa força, me les vaig gairebé imposar com si fos un pla, com un pla de vida. No? D'una banda, ell deia que havíem de defugir el virus NDT, és a dir, nota del traductor. Una nota del traductor, i provaré de mirar-ho després també amb algun exemple, no deixa de ser el reconeixement d'un fracàs, que és el fracàs de traduir exactament aquell fragment, o bé, algun altre, pot ser també una mostra de pedanteria, una mostra de dir, no, és que jo t'he d'explicar molt com m'he arribat a aquesta conclusió. En tot cas, jo no dic que sempre siguin un pecat, però el virus NDT implica defugir les teves responsabilitats com a traductor d'aquell somni que era el text literari. L'altre, un pecat molt més greu que contra el qual combatia o ens avisava en Quim Mallafré, era l'abolició. Això és equiparable a molts altres àmbits de la vida i la nostra situació actual, social i política, també tindria la seva lectura. No? Tinc un problema, no l'afronto, me'l salto. Tinc un paràgraf que no sé resoldre, poso el cap sota l'ala i faig destrus. Això, els que, si fem lectura comparada, també per les situacions laborals de molts traductors, ens adonarem que molta traducció literària hi ha abolició, hi ha salts, hi ha de dir, aquí hi ha un nus que no sé deslligar, de manera que me'l salto. De manera que amb aquestes dues, principis, jo em vaig dedicar durant molt de temps a l'escriptura, a la traducció, diguem, com a substitutiu de l'escriptura, o bé, gairebé com un aprenentatge, com un posar-te a la pell d'algú, o to put in someone's shoes, posar-te a les sabates d'algú, que ben bé ser el mateix, tot i la diferència. No? I en aquest sentit, després de poder-vos parlar com a autor literari que ha estat traduït afortunadament a d'altres llengües i com a traductor que ha traduït a d'altres i a on mateix, diguem, també m'he traduït algun llibre que pel que fos em semblava que l'havia de traduir jo al castellà,
aquest cas, he arribat a la conclusió que no hi ha cap diferència entre l'autoria i l'acreditació d'una traducció. Sí, potser n'hi ha una de diferència, i és que hi ha un guió previ que ens exculpa de les errades. És a dir, el traductor, quan tradueixes, et pots exculpar d'un seguit d'errades o d'un seguit, diguem, de qüestions estilístiques que no assumeixes perquè no n'ets l'autor. Però el teu treball textual és exactament el mateix. De manera que jo des d'aquí i des de tot arreu on sempre he predicat o he treballat, i ara des de Catalunya Ràdio, per exemple, comentant llibres, poso el traductor en el mateix primer nivell de l'artífex d'una obra literària. Evidentment no substitueix l'autoria, però no té cap sentit que sigui un personatge ocult, un personatge, diguem, amagat de segon pla. De fet, el traductor literari avui en dia és la garantia de la pervivència del lector. I m'explico. Cada cop els traductors tenim, quan traduïm, i tots ho som de traductors, més eines que automatitzen el procediment de la traducció. Cada cop podem trobar fins i tot més gracietes que corren per tots els mitjans, i segur que tots en coneixeu moltes, i si convé en direm alguna, d'errades del que en podríem dir el virus Google Translator. Aquesta mena d'automatisme que fa que molta gent cregui que això de traduir, en fi, és una cosa que fa la màquina, que toca un botó i tot plegat. El virus Google Translator és per tot i ens pot fer riure molt i pot tenir fins i tot un punt creatiu en àmbits allunyats del que vindria a ser la traducció literària. Però dins de la traducció literària, la lectura i aquest desxiframent del que parlava Steiner és fonamental per després poder parlar, és a dir, reescriure, traduir. Fa ara 10 anys, un autor tan poc, diguem, sospitós de ser molt literari com Stephen King va publicar una de les seves novel·les de terror, que tenen tants i tants seguidors, i que es va dir Everything's Eventual. Aquesta novel·la d'en King va sortir immediatament traduïda al català i al castellà. Plaza y Janés, direm el pecat però no els pecadors, Plaza y Janés va treure en castellà i ho va traduir com Todo es eventual, Everything's eventual. I Edicions 62 ho va treure en català i va traduir com Tot és definitiu. Que ben bé és l'antònim d'eventual, perquè si anem al diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans o a qualsevol altre diccionari, veurem que una cosa que és eventual, justament el que no és, és definitiva. Bé, clar, a mi això em va cridar moltíssim l'atenció veient-ho a les llibreries, vaig anar a mirar a veure què passava. En primera instància, evidentment, la traducció castellana era literal, todo es eventual, però clar, resulta que algú havia de llegir aquella novel·la. I aquella novel·la es deia així perquè un personatge, un adolescent displicent, que després acabava tenint un paper, diguem, una mica psicòtic, com en qualsevol novel·la de terror, d'altra banda, havia encunyat com a frase feta pròpia del seu idiolecte aquesta frase que anava al títol Everything's Eventual, i la feia anar a tort i a dret amb tota circumstància de la vida, d'una manera que només gràcies al context podríem arribar a traduir com això és total, o això és molt guai, o això és la pera, per dir-ho en registres diferents que poden remetre a dècades diferents del nostre passat immediat. Igual com mon àvia deia que reia a cor que vols i la meva filla diu que riu partint-se la caixa, perquè cada llengua és, diguem, una capsa xinesa plena de registres. És a dir, que en el fons aquell personatge d'algú de sèrie B com Stephen King havia creat, havia encunyat una frase que venia a ser que no tenia traducció. I què calia allà? Calia un traductor. No un empresari, que és qui jo m'imagino que va acabar decidint, perquè els títols de les novel·les, com saben els companys traductors que jo vegi per aquí, els decideix moltes vegades l'editor, no? Però calia un traductor que veiés que malgrat l'aparent contradicció de posar-hi
en el títol, l'antònim, tot el contrari, en el fons, estava traduint-ho bé, perquè el context d'on sorgia era alguna cosa semblant al que ens podríem imaginar amb un nano de 15 anys dient, és que això és total, això és definitiu, és... I cadascú de vostès li posa el registre que vulgui. Per tant, en aquest sentit, el criteri d'un lector és el criteri d'un traductor i és insubstituïble. I cada vegada que el traductor té més eines, magnífic, afinarà molt més. Jo també he hagut de retraduir Shakespeare per alguna peça de teatre i he anat a veure les traduccions d'en Segarra, per exemple, les traduccions de l'Oliva, les traduccions de cada generació de Shakespeare, i pensant en com traduir el Segarra, amb les eines que podia tenir a la mà, els diccionaris, i com havia d'arribar a les conclusions que arribava, se'm posaven els pèls de punta, perquè jo ara tenia tot internet al meu abast amb glossadors de tota l'obra completa de Shakespeare, vers a vers, que em contextualitzaven cadascuna de les frases fetes que hi havia allà. No? Per tant, benvinguda. Benvingut Google, però amb criteri. I perquè hi hagi criteri, hi ha d'haver traductors. Per tant, la lectoescriptura. Un traductor literari, quan rep l'encàrrec de traduir a un autor, hauria de tenir prou temps i, per tant, ser pagat en conseqüència a això, com un estudiós que ha de fer un pròleg de l'obra d'aquell autor. Perquè l'ha de conèixer prou com per endinsar-s'hi i aleshores reproduir-ne el registre. Això, malauradament, no succeeix i totes les traduccions són per abans d'ahir, etc etc. I, en fi, i se'ls dona aquest paper secundari que jo crec que des d'una institució com aquesta està molt bé que se'ls pugui reivindicar. El virus Google Translators, ja anirem acabant per no allargar-nos molt, intentarem veure'n un perquè puguem veure de què estem parlant de l'actualitat, és a dir, un de digital, i després un d'analògic, perque vegeu que l'estultícia no té època. Vull dir, en qualsevol època ha existit l'error. No? Un de clàssico dels 10.000 que tots podem tenir al cap, el que a mi m'ha fascinat més d'aquests últims anys, que em vaig trobar a la pàgina web d'una bonica empresa de la qual molts de vostès deuen haver estat clients i segur que aprecien moltíssim. I ara, tan bé com jo digui el nom, segur que farà un gir al seu cor de joia i d'alegria, que es diu Telefònica. En la pàgina web d'aquesta bonica i bella empresa vaig descobrir ja fa uns quants anys que havien decidit per fi posar tota la pàgina web en les quatre llengües cooficials d'això que en diuen l'Estat. I jo vaig dir, carai, que bé, i vaig tocar el botó de català i em vaig trobar amb una pantalla enorme amb un missatge que em deia. Un moment, que ara m'està sortint en euskera i m'hauria de sortir en català. A veure, tocava en català això, i deia, marmitó la icona. Jo el primer que vaig pensar va ser que m'havia equivocat de botó i que havia tocat el botó d'euskera per al marmitaco, que és el que els anava a dir ara, que és un plat que aprecio. Però no, marmitó la icona. Vaig veure que era català, jo marmitó em sonava, però de l'Obèlix, no gaire més. De manera que vaig anar als diccionaris, que és el que hem de fer tots, sempre, i vaig veure marmitó, ajudant de cuina. Vaig dir, esclar, la marmita, el marmitó. I aleshores vaig fer el procés mental de la màquina, i vaig dir, com és un ajudant de cuina en castellà? Pinche. Pinche el icono. D'aquí havien anat a petar a marmitó la icona. Naturalment no hi havia ningú amb criteri, ni literari, ni no literari, i això en podríem trobar 10.000 i podríem estar rient ara tota la tarda. Però pensin-se que això no fa sinó reforçar la imprescindibilitat dels traductors literaris. I l'altre que els he promès perquè no li acabem carregant tots els neulers a l'era digital, és dels anys 80, en un viatge a Mèxic, abans de l'era digital, vaig trobar un anunci de les plomes Parker, i tal com el vaig llegir en mexicà, ara els hi llegiré primer en anglès, vaig anar a buscar quin era l'original, perquè vaig dir aquí, ja m'ho ensumo, què passa. En anglès, les plomes Parker s'anunciaven com dient "It won't leak in your pocket and embarrass you", és a dir, pensi que no li gotejaran i per tant no li causaran cap destorb, no el molestaran. En mexicà deia "Estas plumas no gotearán en su bolsillo ni le embarazarán".
De manera que yo me imagino las pobres noies mexicanas de la época mirant-se la ploma y pensant quins usos deuen tenir aquests americanots amb les seves plomes. En definitiva, yo volia acabar no pas amb una... no volia acabar amb una antologia de esta mena de perles perquè donaria, perquè ens estiguéssim hores i tots hem rigut molt, sobretot a les cartes de restaurants, que són un dels llocs on això succeeix d'una manera més clara, que el plaer previ a menjar ja ve donat per el que vas llegint i tot plegat, i en fi, n'hi ha tantes que no m'hi voldria allargar, però sí que voldria anar a un exemple de a on em va portar a mi el, diguem, aquestes dues idees clau que ens havia insuflat el Quim Mallafré des del seu text, contra la nota del traductor i contra l'abolició d'un nus o d'un problema, no? I era que jo havia traduït i he traduït força els germans Marx, Groucho, Chico, Harpo. Com es poden imaginar, doncs són espurnejants, estan plens de joc verbal i aleshores impliquen, diguem, piruetes. Això que llegiré ara i que intentaré explicar, aviam si s'entén, que era un dels problemes amb els que em vaig trobar i la resolució em servia a mi per veure quina era la postura que havia d'adoptar. Però naturalment això en un altre registre és equiparable a qualsevol autor literari de qualsevol registre, no especialment o no necessàriament còmic, no? Perquè un traductor és un especialista en resoldre conflictes. Concretament, aquest exemple que els poso és d'un article d'en Groucho. Jo vaig traduir un llibre de tot el que era l'articulisme de Groucho Marx, i aquest era un article de l'any 1930 que es deia My Poor Wife, la meva pobra dona, i en el qual s'hi explicava un episodi que succeïa a una cursa de cavalls en un hipòdrom, no? I aleshores Groucho parla d'un cavall que va guanyar el derbi de Kentucky sota la pluja. Benvolgut Google, que em va permetre descobrir a on es feia el derbi de Kentucky, els noms dels cavalls i tantes coses, encara bo, encara bo. Però aleshores en Groucho assegurava que els diaris de l'endemà van qualificar aquell cavall de bon mother, és a dir, literalment fanguista, un cavall que es desenvolupa bé en el fang, de mud, mother. Llavors, el veritable rei de l'enginy, que es deia Groucho Marx, com saben, immediatament disparava un gag i deia: "And I said, and does the mother eat his father?" És a dir, jo dic, i el fanguista, és a dir, aquest cavall que va damunt del fang, es menja el seu pinso, és a dir, father, escrit F-O-D-D-E-R, pinso. Però clar, homòfon de pare, ja que hi ha una mare, hi ha un pare. És a dir, el fanguista es menja el seu pinso. Clar, com ho arreglem això? Això sembla una pregunta completament absurda, allò del teatre de l'absurd, però resulta que els comensals del Groucho la troben divertidíssima, perquè aquest neologisme, que és periodístic, de mother, no? Doncs, com ja han descobert, té a veure amb... I la mare es menja el seu pare? Clar, és un d'aquells efectes d'estranyament que provoca l'humor i que, davant d'això, tu pots tenir tres actituds com a traductor. La quarta és el suïcidi, però la descartarem. La primera és traduir-lo literalment, amb l'esperança que el lector cregui, mig avergonyit, que no ho acaba d'entendre perquè no té prou sentit de l'humor i que això dels Marx era una cosa d'humor jueu, que tu no hi arribes, I tu vas fent i dius: no, no, escolta, jo tradueixo aquí exactament el que diu. I el fanguista es menja el seu pinso? No sé si un humorista en un monòleg us faria riure amb aquesta frase, però francament desconcerta. La segona opció és buscar de reproduir el gag mitjançant altres associacions verbals en la llengua d'arribada, que és la que figura que has d'aconseguir. I la tercera, el suïcidi descartat, és fer una NDT. Naturalment, i quedar-te tan tranquil, Vull dir, escolta'm, res a dir. Bé, jo
descartat el suïcidi, vaig optar per la segona i sense cap mena de voluntat d'emular l'humor dels germans Marx, que per alguna cosa és excels, vaig intentar reproduir el joc verbal en un altre àmbit, sense allunyar-me i, per tant, trair, sí, però poquet. I vaig traduir-ho dient, però així en què quedem? En l'última recta plovia o feia sol? I ja detecto per les rialles de la benamada audiència que, òbviament, no vaig aconseguir l'efecte còmic del father i la mother, però em vaig quedar tranquil amb la meva honestedat de traductor perquè estava reproduint un doble sentit amb el sol, de ploure i fer sol, del plou i fa sol, i d'algun cavall que arriba sol a la fita i, per tant, arriba a la meta, vull dir, i, per tant, guanya la cursa. En definitiva, com poden veure, això de traduir és molt difícil, és ultraespecialitzat. Quan ens posem a escriure, podem pretendre que els lectors ja ens desxifraran, però quan ens posem a traduir, tenim l'obligació de ser lectors primers i, per tant, desxifrar-ho, com deia Steiner, i després de tenir els sants nassos de parlar, d'oferir una alternativa. Com deia també en Steiner, que parlar era traduir. Per tant, senyores i senyors, jo els demano un gran aplaudiment per als traductors. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Només unes breus paraules. En primer lloc, per agrair, com a president de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, agrair a l'Institut d'Estudis Catalans que ens hagi rebut i que ens hagi permès de desenvolupar aquesta commemoració del Dia de la Traducció. Agrair també, evidentment, al comú membre del LIEC i de l'ELC, Màrius Serra, la seva, com sempre, enginyosa, documentada i clara exposició. I finalment dir-vos que des de la secció de traducció de l'ELC, que molt brillantment i molt eficaçment porta la Bel Olid, que és prou modesta com per no haver-se posat medalles, intentem contribuir a la millora de la situació de l'escriptor, que, com ha dit abans en Màrius, és el traductor. Del traductor exclusivament que s'hi dedica a preu fet gairebé i que l'estalonen sempre els encàrrecs, les presses, l'abans d'ahir, de l'escriptor que tradueix potser més vocacionalment o de manera complementària a la seva feina, i en definitiva a tota aquella gent que està seguint aquesta trajectòria, aquesta tradició tan brillant en la nostra literatura d'anostrar els textos estrangers. Les associacions d'escriptors totes vetllem per aquest sector i també per els seus drets econòmics i morals, i molt especialment per un dels més importants, que és la seva visibilització. I en aquest aspecte s'està fent molt bona feina des del Consell Europeu d'Associacions de Traductors Literaris, CEATL, que actualment presideix precisament la Bel Olid i que reuneix totes les associacions de traductors del continent. Si se l'ha elegida presidenta, doncs deu ser perquè primerament a la Comissió de Visibilitat i posteriorment com a vocal de traducció de l'ELC està desenvolupant una bona feina. I ara tindreu l'ocasió de veure alguna d'aquestes darreres iniciatives, aquests vídeos promocionals de l'existència, de la visibilitat del traductor, que els podreu veure en una pantalla que hi ha aquí fora, on abans han estat fent en directe traduccions alguns companys. I també us convidem a rematar aquesta celebració, com acostumem a fer-ho, que és bevent una copa de cava. Moltes gràcies.